Finalment, Emili Vicente ha dit que no. El tècnic ha reconsiderat en negatiu l'oferiment del Lleida i deixa la banqueta blava. Ha pesat més l'opinió del cos d'ajudants, contrari a renovar en les condicions que oferia el club, que la seva voluntat de continuar. Fidel a la seva idea de treball en equip, Emili ha acabat denegant l'oferta del Lleida, que ara haurà de buscar un nou entrenador. En 2 o 3 dies podria haver ja substitut. Emili Vicente no continuarà com a entrenador del Lleida Esportiu i ho fa per solidaritat amb els seus companys del cos tècnic José Gil i Miquel Gomila. El club volia ampliar les funcions d'aquestos i reduir-los el sou, condicions que no han acceptat. Tot plegat ha fet que Emili, que sí que acceptava les condicions que li oferia el Lleida, hagi acabat reconsiderant la seva postura inicial de renovar i hagi acabat marxant. I sempre hem tingut clar que, jo personalment sempre he tingut clar que aquest és el valor més important que hem pogut tenir com a tècnics, com a gent que ajuda els jugadors. El fer les coses amb equip, el fer les coses amb un grup unit, compromès i que ha intentat sempre sumar en benefici del Lleida. Jo era el cop visible i ara tot es personalitza molt en mi, però jo soc ben conscient que la feina que s'ha pogut fer durant aquests 4 anys, allà on hem pogut arribar, més bé o més malament, ha sigut degut a la feina de molta gent i principalment dels col·laboradors més estrets, els tècnics. Emili ha comparegut, segons ha dit, amb una barreja de tristesa, gratitud i de tranquil·litat interior per haver fet sempre el que ha considerat correcte. Ha volgut agrair a totes les directives dels 4 anys que ha estat al club, als jugadors, a la premsa i a l'afició, el tracte dispensat. Ha afirmat que la decisió de no continuar la va prendre després de la reunió que van mantenir dimarts i en la que ja va poder veure que no hi hauria acord. Ara el Lleida haurà de buscar un nou entrenador. Ja hi ha contactes per portar un nou tècnic que hauria de respondre a un determinat perfil. La decisió de l'entrenador no serà basada si és de les Terres de Lleida. Buscarem un entrenador que ens pugui donar el rendiment de l'exigència del club i, per tant, que conegui bé la categoria i que pugui treure un bon rendiment dels jugadors. Al final és el que tots volem. Al final volem que la plantilla funcioni, que hi hagi resultats, una mica la pròpia inèrcia de la competició. Emili marxa amb la mateixa humilitat amb la que va arribar i amb el mateix tarannà, sense fer soroll, discretament, però havent signat una etapa remarcable en la història del club i sabent que queda per a la història com el pont entre 2 Lleides.